A l'escola d'avui dia, la lectura d'obres literàries es realitza obligant els alumnes a llegir els llibres que el professor tria, els mateixos llibres per tots els alumnes. Òbviament, això és així perquè seria impossible per un professor avaluar l'activitat lectora de desenes o centenars d'alumnes si cadascun llegís un llibre diferent. Els currículums educatius actuals no precisen quins llibres s'han de llegir, sinó que destaquen un objectiu. S'ha de promoure el plaer per la lectura, que els nens desenvolupin l'hàbit lector. Per aconseguir-ho, la imposició de les lectures no resulta la millor forma. I aquí apareix Legiland, una solució basada en les TIC que pretén fer compatible l'avaluació escolar de les lectures amb el plaer per llegir. Legiland és una plataforma digital educativa dissenyada per motivar els alumnes de 10 a 16 anys a llegir i millorar la seva comprensió lectora. Una xarxa escolar segura on tot gira al voltant dels llibres i la lectura i on llegir i comprendre allò llegit té retorn. A Legiland, els alumnes trobaran un catàleg de propostes de lectura adequades a la seva edat i als seus interessos, des de llibres clàssics a les darreres novetats de la literatura juvenil. Ja sigui llegint un e-book o un llibre en paper, l'alumne podrà accedir a la plataforma on trobarà qüestionaris de comprensió lectora d'aquest llibre organitzats capítol a capítol. Responent correctament a aquests qüestionaris, l'alumne obtindrà punts, i aquests punts li permetran obtenir peces pel seu avatar o aconseguir llibres electrònics per la seva propera lectura. Tot allò que llegeixi i tots els seus progressos aniran desenvolupant el seu currículum lector. A més, a Legiland, els professors i les famílies poden realitzar un seguiment complet de tota l'activitat lectora dels seus alumnes, les seves lectures, la seva efectivitat lectora, el seu progrés, etc. És a dir, Legiland permet el monitoratge complet i la certificació de la lectura lliure. Legiland fa possible que els alumnes participin en l'elecció de les seves pròpies lectures, respecta el ritme de lectura de cadascun i constitueix un gran aliat per promoure la lectura. Benvinguts a Legiland!